Pròxima estació, Barcelona, plaça Espanya. Correspondència amb metro, línies L1 i L3. El recorregut d'aquest tren finalitza en aquesta estació. Pròxima estació, Magòria la Campana. Pròxima estació, Ildefons Cerdà. Correspondència amb metro, línia L10, sud. Pròxima estació, Europa Fira. Correspondència amb metro, línia L9, sud. Pròxima estació, Gornal. Correspondència amb Rodalies, línies R2, R2 Nord i R2 Sud. Pròxima estació, Sant Josep. Pròxima estació, l'Hospitalet, avinguda Carrilet. Correspondència amb metro, línia L1. Pròxima estació, Almeda. Atenció, si us plau. Cal cedir els seients reservats a les persones que ho necessitin. Gràcies. Pròxima estació, Cornellà Riera. Pròxima estació, Sant Boi. Pròxima estació, Molí Nou, Ciutat Cooperativa. Pròxima estació, Colònia Güell. Pròxima estació, Santa Coloma de Cervelló. Pròxima estació, Sant Vicenç dels Horts. Pròxima estació, Can Ros. Atenció, si us plau. Cal cedir els seients reservats a les persones que ho necessitin. Gràcies. Pròxima estació, Quatre Camins. Pròxima estació, Pallejà. Pròxima estació, Sant Andreu de la Barca. Pròxima estació, El Palau. Pròxima estació, Martorell Vila, Castellbisbal. Pròxima estació, Martorell Central. Correspondència amb Rodalies, línies R4 i R8. Pròxima estació, Martorell Enllaç. Correspondència amb autobús urbà. Pròxima estació, Sant Esteve Sesrovires. Pròxima estació, La Beguda. Pròxima estació, Can Parellada. Pròxima estació, Masquefa. Pròxima estació, Piera. Correspondència amb autobús dels Hostalets de Pierola. Pròxima estació, Vallbona d'Anoia. Pròxima estació, Capellades. Correspondència amb autobús urbà. Pròxima estació, La Pobla de Claramunt. Pròxima estació, Vilanova del Camí. Pròxima estació, Igualada. El recorregut d'aquest tren finalitza en aquesta estació.